El nostre grup de patogènia i prevenció de la diabetis, d'aquí l'IDIVAPS, participa en el projecte BLOC, que financia la Unió Europea, i que inicialment està enfocat a l'estudi de malalties d'alta prevalença, com són la diabetis i el fetge gras. És un projecte coordinat per l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya i participen diverses empreses europees. Quin és l'objectiu d'aquest projecte? El que pretenem fer és construir un aparell de ressonància magnètica nuclear, com el que podem trobar als hospitals, però adaptat a poder estudiar el metabolisme en temps real en òrgans biodissenyats, de mida molt més petita, i poder-ho fer en un laboratori convencional, la qual cosa suposa un repte científic i tecnològic molt important. La bioenginyeria d'òrgans ha suposat un avenç científic molt significatiu perquè ens permet simular millor les condicions dels òrgans en els organismes, molt millor que els cultius cel·lulars tradicionals, i alhora ens permet també reduir l'ús d'animals d'experimentació. Nosaltres, des de l'IDIVAPS, el que farem en aquest projecte serà participar en el biodisseny d'òrgans, concretament de fetge i d'iots pancreàtics, i en poder validar després també els resultats que obtinguem amb el nou aparell en models patològics de ratolí. D'aquesta manera, pretenem oferir una nova eina per poder estudiar malalties com la diabetis i el fetge gras, però degut a la flexibilitat d'aquest aparell es podrà fer extensible a altres malalties i d'aquesta manera el podrem oferir també, fer-lo accessible a altres laboratoris i companyies farmacèutiques perquè puguin accelerar el desenvolupament de nous fàrmacs.